mi em perden les dones. Sempre te'n sortiràs sense ni una esgarrapada, oi? Monsieur, no seria el primer cop que us veieu obligat a escriure un article d'última hora i l'enciclopèdia n'ha sortit sempre ben parada. No us bellugueu? No us bellugueu? Però si no em bellugo! Quin és el tema? La moral. Aleshores, com edificareu una moral? És cert que el matrimoni no és més que un jurament inútil. Tota la vida té sentit criticar el matrimoni. Vull que et casis! Em pregunto què en podeu escriure d'una cosa que no existeix. El matrimoni és necessari per l'espècie humana. Tu penses en altres dones? No, mai de la vida.